El següent patch forma part d'aquest instrument, o més aviat sistema musical interactiu, que he programat, que he creat, per la interpretació de la part electrònica, l'estromorfològic, per a conjunt instrumental i electrònica i sistema musical interactiu. Llavors, aquest sistema musical interactiu està format, diguem, del conjunt de l'ordenador, amb el software, el programa que activa, que permet que es pugui interpretar la part electrònica, i els controladors externs. Un teclat MIDI, amb les seves tecles que permet transposar els sons, diferents controladors per activar i controlar l'amplitud i les dinàmiques dels sons, i un segon controlador nanocontrol que també permet de la mateixa manera activar, disparar, controlar i articular un altre grup de morfologies sonores. Llavors, aquest conjunt conformen el sistema musical interactiu, que és la part solista de l'obra. Llavors, què és el que pot fer, com està creat, com està programat a través de Max-MSP aquest sistema interactiu? Llavors, aquí tenim una interfície gràfica que permet visualitzar què és el que estem fent, què és el que estem generant, què és el que estem activant, quines dinàmiques estem imposant a cada una de les morfologies sonores. Llavors, hi ha com dos grans blocs de morfologies sonores. Una primera grup de morfologies que es controlen amb aquest controlador, amb el nanocontrol, que tenim el pur, morfologia pura, tònic i grup tònic que van associats, canejat, nus i grup nodal també van associats, franja, i després tenim gra per fregament, gra per iteració i gra per ressonància. Tot això controlat des del nanocontrol. Llavors tenim aquí baix de color taronja, tenim el controlador del teclat, que el que fa és no tant disparar morfologies, sinó més aviat objectes musicals que permet articular el discurs. És a dir, sons que formen part del que jo anomeno articulacions, frases en tant que són objectes sonors més llargs que permeten donar aquesta sensació d'una frase musical, sons associats a la percussió, a un aspecte més aviat rítmic i percutiu, i un grup de notes que prové de les notes de la partitura de la part de guitarra i piano, però generades de forma electrònica, i permet crear aquesta associació entre sons d'altura en freqüència electrònica que recorden una mica o que sorgeixen de la part instrumental. Llavors, tot això està controlat per aquests dos controladors. Comencem pel grup de morfologies sonores. A través del nanocontrol, què és el que puc fer? Pujo el màster general, i aquí ja tenim un so pur. Després tenim tònic i grup tònic, que per mi van associats en aquest cas, no tindria per què, però van associats per crear la sensació d'altura, d'acord, diguem, d'una altura amb freqüència més o menys reconeixible. Després tenim el canejat. Després tenim el nus grup nodal. Franja. Això seria la franja, més aviat pròxima al soroll. El nus vindria a ser pròxim al tònic i al grup tònic, però sense tindre una sensació d'altura tan marcada com en el tònic grup tònic. És a dir, nus grup nodal, grup tònic. Són bastant semblants, però un posa més l'accent en una certa percepció d'altura reconeixible i l'altre no. Després ja tenim aquí al final, aquí a l'última línia, tenim gra per fregament, gra per iteració, i gra per ressonància. D'aquesta manera, amb el nanocontrol, puc generar superposicions de morfologies i articular-les d'una forma quasi virtuosa, pujant i baixant els potenciòmetres i alhora activant aquests botons que permet
canvia l'interior de cada un d'aquests sons de morfologies. És a dir, de pur, jo el que tinc, per exemple, en aquest cas, són un grup de 9 sons de tipus pur, i activant aquest botó activo una funció random que d'alguna forma recorda aquesta idea de l'estro aleatorio de Mestre Esquadreny, que d'alguna manera el que fa és seleccionar de forma aleatòria un so d'aquesta categoria, perquè el que m'interessa no tant potser és el so, sinó la funció que fa dins el discurs musical. Sigui quin sigui el so que surti d'aquesta categoria, serà un so pur. Sigui el que sigui el so que surt d'aquesta categoria, serà un so tònic i grup tònic. Sigui el que sigui el so que surti d'aquesta categoria, seguirà sent un so conejat i així, etc. Per exemple, selecciono diferents sons purs. Diferents sons tònics. Diferents sons canejats. Diferents so nus grup nodal. Diferents so de franja, més pròxim al soroll. Diferent so de gra refregat. És més pròxim a la franja, però es noten bastant més, força més el que és l'aspecte del gra. Diferents so iteratius. Diferent so de ressonància. Llavors, aquesta segona part ve manipulada pel el teclat MIDI, que permet, d'alguna forma, disparar també de forma aleatòria cada un d'aquests grups de sons, és a dir, dintre el grup d'articulacions tinc diversos sons que escolleixo de forma aleatòria amb aquest botó, diferents frases de forma aleatòria amb aquest botó, i percutiu també diferent forma aleatòria amb aquest botó, i diferents tipus de notes dins el grup de notes amb aquest botó. D'alguna manera també permet articular tots aquests diferents tipus de musicalitats, de funcions musicals, d'una forma també virtuosa, per exemple amb els potenciòmetres. Llavors, el que és el teclat en si mateix, el que fa és transposar cada un dels sons i crear polifonies, per exemple. Aquí activo una articulació, transposo, en aquest cas, una octava inferior, tinc dos veus, puc crear un acord, per exemple. En el grup de frases, puc d'alguna manera, igual que he fet amb les articulacions, crear un acord amb diferents grups de frases. De la mateixa manera, en el percutiu, també puc crear acords a partir de sons percutius. I amb el cercle de notes també puc crear diferents tipus d'acords a partir d'apretar diverses notes. Llavors, què em permet? A través d'aquests controladors puc anar d'una part treball de morfologies a articulacions d'una forma bastant ràpid, tot seguint el que seria la partitura. Jo aquí tinc la part de solista, i el que vaig fent és seguir el tipus de morfologies que he escollit per a cada part de l'obra i amb els controladors les vaig activant. Per exemple, si improviso sobre una part, és posada la partitura, per exemple, sobre sons purs, gra iteratiu, per exemple, i articulacions,
for 14 hours.